Everybody, yeah, rock your body right. Back streets back, alright. Hey, now, oh my God, we're back again. Brothers, sisters, everybody say. Rock your body, yeah. Everybody, yeah. Rock your body right. Back streets back, alright. Hey, now, oh my God, we're back again. Brothers, sisters, everybody say. Gonna bring the flame, I'll show you how. Got a question for you, better answer now. Yeah. Am I original? Yeah. Am I the only one? Yeah. Am I sexual? Yeah. Am I everything you need? You better rock your body now. Everybody, rock your body. Yeah. Everybody, rock your
sé, si podeu compartir més i que el feeling aquest de grup segueixi, no fa de totes cada dissabte, però jo què sé, per què no feis unes covers juntes o qualsevol cosa? Jo no sortir de... Si voleu sortir del grup i esteu cansats de nosaltres... L'experiència ha estat molt bé perquè hem compartit temps en grup i amb en Miquel hem fet una coreografia i ha estat molt bé. Hem compartit temps, hem fet amics nous i hem après a ballar amb 16 persones, que ha estat molt bé. Ha estat superdivertit, ha estat una experiència que repetiríem totes les vegades que poguéssim, tots junts i amb més persones, se pot apuntar qui vulgui, ha estat superguai, volem que ho torni en Miquel i qualsevol qui vulgui també. M'ha agradat molt l'experiència i pues, m'agradaria tornar-la a repetir. Ha sigut una experiència inolvidable i crec que ho repetiria totes les vegades que pugui. No sé, he conegut a molta gent nova. Primero, cuando nos sentimos libres. Ha sido bueno, ha sido también el de poder disfrutar y divertirnos entre nosotras mientras bailábamos. De hecho, también parte del proceso ha sido muy bueno porque nos hemos conocido, como lo han dicho. Hem sentit connexió grupal perquè mentre ballàvem no he estat tu sol, sinó eren posicions en què tots ens miràvem i senties com l'altra persona estava disfrutant de lo que tu estaves fent també i senties el públic davant teu i s'ha posat la pell de gallina i està superbé. Al principi molt de nervis, no sabia ni on era, ni el que feia, ni res de res. Al principi se m'ha oblidat tot el ball i bé, al final una diversió immensa i se m'ha fet molt curt. Repetiria sin pensar-ho. M'agradaria que més gent s'hagués pogut unir a aquest grup perquè ha estat una experiència espectacular, que la força del grup que hem tenit de millor. Nosaltres som Back Street Back, no sé.